El grup musical de Negats varen anunciar que es retiraven després d'una dècada en actiu. La notícia va ser una sorpresa pels seus seguidors, però el que no esperaven els seus components fou l'homenatge que el varen rebre a Son Cervera. Després de l'anunci de la retirada dels escenaris de Negats, un grapat de seguidors de Son Cervera i Capdepera varen preparar un dinar sorpresa als integrants del grup. Aquests quedaren estorats al veure la multitud que els esperava. No sé què dir, no m'ho esperàvem en aquesta sorpresa. Nosaltres anàvem per dinar un parell d'amics i, bueno, veig que d'amics som molts, familiars i, bueno, molt agraïts. Molt agraïts a tots en aquests anys. Gràcies. En Jaume m'ho havia dit per anar a dinar nosaltres quatre i quan he dit que voltava aquest carrer per amunt dic on va i ha estat entrar aquí i veure tothom, tio, tota la gent ha estat com un... no sé, veure la gent de diferents cercles i de diferents... La veritat és que no m'ho esperàvem i estic, no sé, en un somni, no? Estic ara mateix en estat de xoc, no cap de pair. D'aquesta manera els varen voler retre un homenatge per tota una carrera musical. La idea va sortir a partir de na Joana, de la dona del cantant de Negats, que ens va preparar els seguidors així més propers a veure si la podíem ajudar a muntar aquest dinar. I entre ella, na Paula, na Bàrbara, la dona de José Juan, és a dir, una mica un grup petit, perquè sempre quan som menys va millor, vàrem muntar això i per lo que vaig ha sortit bastant bé. Van demanar fotos per fer un muntatge d'un vídeo, la gent va respondre enviant les fotos per fer aquest muntatge que avui serà un pot sorpresa per ells també, amb fotos de concerts, fotos més personals de la gent amb ells, fotos quan ells eren més petits, quan van començar tota aquesta història. Un grup d'amics cabellins foren els encarregats de fer el dinar, paella per 200 persones. Són gent de Cala Ratjada, amics de Juana Mari i en Pep. En Pep, l'any pel que hem col·laborat, quan van saber de fer aquesta festa, van dir que volíem ajudar. Com podíem ajudar? Fent el dinar. Hem fet paelles, falta gent que per motiu de matança no han pogut venir, per moltes les fetges, però hem pogut arreglar. Al dinar tampoc hi faltaren al·lusions a les seves cançons més conegudes. Seguim. L'artista